Cançó de l'esclau. Pels jardins de la terra natal, natura estén el seu mantell floral, però una boira que el cel encapota no esvaeix el sol de llibertat. Velles mosses percussores d'amor i gaudi em prometen solars en el meu dolor, però passen, ai, com pàl·lides estrelles que no esclareixen el sol de llibertat. Tan sols em queda el consol del plany i una arpa, ai Déu, que no serà immortal. Amb el cantor morirà el seu cant, si no l'inflama el sol de llibertat. Que el meu nom, el ressò de la història, mai no torni esclau en el segle que vindrà. Ai, tèrbols són els raigs de la glòria, si no els fereix el sol de llibertat. Morim, doncs, l'immerescut afront tan sols el sepulcre pot ocultar. Seré feliç si un plàcid dia escalfa el meu fred cos al sol de llibertat.